Litoturia patrocina Lorache. Bona vesprada, semblava difícil, però ho hem aconseguit. Hem patit més calor que ahir, les temperatures han pujat més que les d'ahir, tant les mínimes com les màximes. Apenes una xicoteta franja de núvols s'ha deixat veure pràcticament durant tot el dia. Arrencava del litoral centre d'Alacant, passava pel centre de la Comunitat Valenciana, arribava a les zones de més al nord de la comunitat, una franja que s'ha mantingut pràcticament estacionària de primera fins a última hora del dia, ambient tèrbol, calitjós a la resta de la comunitat i poca cosa més a destacar. Les temperatures altes, temperatures caloroses per damunt dels 35-36 graus a bona part de les comarques més centrals, i les temperatures més altes han arribat a tocar els 37 graus en punts com ara Callosa d'en Sarrià, Manises, i 36 graus ha quedat la temperatura màxima a la Pobla de Vallbona, a Vilamarxant, a Xèrica, també cap al nord, a Albocàsser, i cap al sud destaquen els 36 d'Alcoi, de Villena o també de Crevillent. En punts de la costa, a les zones més interiors i del nord de la comunitat, temperatures entre els 30, 32, 33 o 34 graus. I demà, més calor encara que avui. Sí, així és perquè bufarà el vent del sud-oest, especialment a partir de migdia a les comarques del centre de València, sud de València i nord d'Alacant. A la costa, ambient bascós, tèrbol, humit, un dia de nou molt pesat, molt difícil de passar, amb temperatures que de vesprada pujaran encara més a les comarques més centrals i en punts de la costa del sud de València i nord d'Alacant, on bufarà el vent de llebeig. De fet, està previst que demà toquem els 38, 39, fins i tot els 40 graus en punts de les comarques més centrals, interior de València, potser també interior d'Alacant, i que en punts de la Safor de la Marina les temperatures també podran sobrepassar els 35 o els 36 graus. Sembla que divendres tindrem algun xicot de canvi, el dia començarà calorós, sense massa novetats, però a partir de migdia començarà a bufar el vent de mestral al nord, ahir baixaran de forma més notable les temperatures, el descens de les temperatures serà mínim al centre i cap al sud de la Comunitat Valenciana, i cal esperar a veure l'evolució dels núvols, perquè està previst que també a partir de migdia puguen registrar-se ruixats i tronades, especialment a les zones de l'interior de Castelló i València i possiblement també a les comarques més centrals o punts del litoral de Castelló. Dissabte començaríem el cap de setmana amb temperatures més baixes, però aquest vent de mestral que deixarà l'ambient més fresquet anirà recalfant-se conforme passen les hores, bufarà fins i tot de ponent a les comarques més centrals, i en punts de la costa les temperatures s'aniran per damunt dels 35 graus. Diumenge torna el vent de xaloc, torna el vent d'origen marítim, tindrem oratge més humit però temperatures una miqueta més baixes. Litoturia ha patrocinado Lorache.